Josep, ja saps que han tornat a obrir el refugi climàtic d'aquí a Sant Pau? Sí, home, com cada any. Vale. Però és que, a més, aquest any faran moltes més coses. Doncs molt bé. Faran música. Bueno, ja estic d'acord, però la música ja saps que a mi és el que més m'agrada. Mira, a més, faran coses per l'estiu. Consells, què és el que hem de fer, què és el que hem de menjar. I què? Quan s'ha de pagar d'això, tot això? No s'ha de pagar res, home. Segur que no haurem de pagar res, després no passaran. Ja hi podem anar, no? No, ja podem anar, ja. Vale. Vinga, anem de passeig. Serà per les persones grans. Bueno, ja és hora que es facin coses per nosaltres. És que els jubilats ens tindrien de deixar anar. Hi ha algun lloc que ja els deixen entrar gratis, eh? Tu sempre estàs amb el tema gratis, com si no... Home, escolta, sí, és que...